Aquest matí hem estat al Col·legi d'Advocats i el Jordi Portabella, el candidat d'Unitat per Barcelona, ens ha explicat quin és el projecte, ha explicat quin és el projecte que tenim per Barcelona, per la capital de Catalunya. Ens ha explicat i ha explicat la necessitat de tornar a reindustrialitzar Barcelona. Tenim 10 sectors prioritaris que ja els tenim identificats. Reindustrialitzar, però també tenir perfectament determinats quins són aquells serveis qualificats que també van lligats a la reindustrialització. Hem explicat també que el projecte d'Unitat per Barcelona és també el de major poder polític per a la ciutat, per a la capital del país, per poder decidir com i de quina manera volem les nostres infraestructures, port, aeroport, rodalies. També per desenvolupar als màxims, i perquè en aquests moments encara la Carta de Barcelona està per desenvolupar, aquest poder que tenim de negociar directament amb l'Estat la cessió de part dels impostos lligats a l'IVA i a l'IRPF. També aquesta capacitat de poder decidir quins diners ha d'enviar l'Estat i per tant negociar-los bilateralment lligats a la capitalitat. I com no, també aquell aspecte important de la Carta de Barcelona, que és la justícia de proximitat, que és la resolució d'aquells conflictes lligats, conflictes menors, però que erosionen la convivència i que per tant erosionen la cohesió social. Fa 20 anys que reclamem aquesta justícia de proximitat. Va ser aprovat en la Carta Municipal, va ser aprovat tant en el tram de l'Ajuntament de Barcelona com en el tram del Parlament de Catalunya com el tram estatal. Per tant, continuem reivindicant la necessitat d'aproximar la justícia al ciutadà.